Alguns pobles de les Terres de l'Ebre ja han celebrat els seus carnestoltes, però la festivitat oficial arriba este cap de setmana a la majoria de nuclis urbans, duplicant la celebració en llocs com Tortosa, que el viu al barri de Ferreries i a l'MD de Jesús. El carnaval oficial de Tortosa, el de Ferreries, ja arriba a la 38a edició i enguany hi haurà alguns canvis. Invertim la programació, farem la xocolatada allí a la Rambla davant de Montepío, farem els discursos i a continuació donarà obertura al Carnestoltes al carnaval. Enguany hem aconseguit que l'Ajuntament ens doni permís per a estar al pavelló i allí la gent podrà estar assentada i veient les comparses a la pista. A poca distància, com dèiem, l'MD de Jesús prepara els seus actes a partir de la tarda amb una xocolatada, la rua de disfresses i un ball de màscares a la nit. I ens quedem a prop, però canviant de municipi. Roquetes vol potenciar el seu carnaval amb les agrupacions, tot premiant les comparses que es presenten a la seva rua, la que també sofrirà canvis. El carnaval més potent sembla ser el de Camarles, que prepara actes ja des de divendres tarda i s'allarguen fins diumenge. Carnestoltes infantil, festa del pijama, carrosses i comparses al carnaval per a tothom, ball nocturn i, per tancar el cap de setmana, festa negra amb un sopar i ball on s'ha de vestir d'este color. Molts actes pensats per a tothom. Santa Bàrbara, el Perelló, Ascó, Godall, Amposta, l'Aldea són altres pobles que viuen esta festa que busca la transgressió desenfrenada i la sàtira. Les disfresses i les màscares no faltaran.